L'aparició de les Google Glass canviarà el món del treball. Us presentem 5 aplicacions pràctiques de l'ús d'aquest dispositiu a la feina. En el camp de la medicina, facilitaran el treball dels cirurgians, que podran tenir accés immediat a l'historial del pacient i controlar les seves constants vitals mentre operen. En l'ensenyament, es podran retransmetre classes a distància des de llocs com ara instal·lacions científiques o museus i dialogar amb els alumnes. Una altra aplicació pràctica serà els sistemes d'ajut a la conducció en fer servir els sensors de les ulleres per despertar conductors amb somnolència. També seran útils els tècnics que podran rebre informació o mostrar el que estan fent mentre continuen treballant amb les seves mans. Finalment, les empreses de seguretat també han desenvolupat aplicacions per enviar o rebre informacions dels seus vigilants.